La comandanta atresora una bellesa que anuncia, d'alguna manera primitiva i animal, la imminència de perills, la conveniència de posar a distància per protegir-se i, malgrat tot, la necessitat de sepultar la prudència. No és de bellesa canònica. El seu truc no rau en la perfecció, sinó en el magnetisme. El rostre és colpit amb decisió per mans agosarades, a qui no els tremolà el pols. No mostra l'encant d'unes corbes que supliquen carícies. Dibuixa angles que les exigeixen. Els pòmuls són cims inaccessibles i, per tant, amarats de desig. Mira al voltant com un jutge fart de ser magnànim que acumula una rancúnia que algú haurà de pagar. El nas, llarg i prim, esdevé pàtria i frontera, tribunal que pateixen dos el món. Quan respires, amb una imperceptible dilatació de les aletes inferiors, reparteix justícia. La tasca de botxí la reserva als seus ulls, que llueixen amb encant de destrar la filada, però no com a càstig. És el premi que destina als guerrers més agosarats. Com calia esperar, tampoc es mou amb suavitat, sinó dictant sentències. A cadena perpètua, en el millor dels casos. Thank you.